Si hagués fos en 1940, 45, 50, tal com haguéssim anat pujant aquí baix pel barranc, i haguéssim sentit un gos que aquí hagués anat lladrant. Haguérem vist un munt de coloms revolotejant per les teulades. I a l'arriba aquí haguérem trobat una montonera de gallines corrent per aquí, escarbant un gall enorme, preciós. Això és el que haguérem trobat aquí en aquella època. Se preguntaran de què vivíem i com vivíem. Aquí, menys oli. Menys oli, de lo de més pràcticament collíem de tot. Menys oli i arròs, de lo de més se feia de tot. Fruita, no me l'acabava. Massanes i raïms i tot això a dalt, si algú ha pujat, que he vist algú baixar de dalt, a cada cabiró veuran una renquera de claus. Allí penjàvem les massanes i els raïms i tot això, i una fruita arribava a l'altra. O sigui que la fruita de l'hivern, que la replegàvem ara per estar temps i més tard, arribava fins quan venien les primeres cireres i tot això. O sigui que... La majoria d'estos masos tenien més d'una casa. Este mateixa ne tenia 3. Si algú té interès després, us ensenyaré on estaven les portes i com estaven distribuïdes. Però quan jo el vaig conèixer, aquí només n'hi havia una. Els meus abuelos havien comprat tot el més i s'havia convertit en un mas de sol. La riquesa d'estos masos se considerava pels parells d'animals que tenien per a treballar la terra. Este era un mas d'un parell. Dins del terme hi havia 3 o 4 masos que tenien 2 parells d'animals per a treballar la terra. Alguns tenien una burra, o bé per a fer la cria i fer un mulo, tindre un mulo recriat-se, o bé per a vendre'l, o bé per a més dels parells, quan els parells treballaven la terra, ells se n'anaven en la burra a subministrar al poble, portar aigües i històries d'estes. Les principals produccions d'aquí eren el llanal, el cabriu, conejos i gallines i tot això. Molts diran, i gallines? Com pot ser gallines aquí? Doncs aquí, a cada mas d'estos, nosaltres aquí teníem entre 30 i 40 gallines. D'aquell ponedor van sortir mitja dotzena d'ous a cada dia. En 25 anys, qualsevol, se pot fer el càlcul de la quantitat d'ous que van poder sortir d'aquell ponedor. Una cosa que veuran un forat a una paret i diran, oi, el comerç dels ous, tenim la sort de portar el fill d'un número d'aquells avui. Allí està. El pare d'ell venia aquí, però també tinc que reprochar alguna cosa d'aquí. Aquí venia un de Castellacarbes que se deia Pío, un del Boixà que es deia Xorrí, i un de la Pobla que es deia Llançola i un altre de Bel que es deia Mariner. Tots aquells pagaven sempre els ous més cars que els del poble. Això també us ho tinc que recordar. I moltes vegades ma mare agarrava i dia, pues, lo de Bel, d'aquí o d'allà, fa dies que no ha passat, passarà pront. Passava el del poble i li amagàvem les dotzenes d'ous per a guardar-les per a l'altre. Els ous, els conills i els pollastres, perquè se posaven lloques i les polletes se guardaven per a pondre, i els pollastres se venien. En los ous, los conills i els pollastres, aquí en estos masos, se calçava i se vestia tota la gent que seria a casa, de sobres. I aquí hi havia comerç. Els pollastres i conills, quan hi havia pocs, que n'hi havia 4 o 5, l'overo, que passava per aquí a comprar els ous, agarrava i feia. Els lligava en un cordellet de la pota i els penjava penjats cap per avall d'això i els portava així tot el dia penjats des del poble. Imagineu-se avui si arribara al poble en 10 o 20 conills penjats de la poteta, l'esperarien allà i el posarien a la presó. Bueno, aquí amassàvem el pa, la cocció, totes aquestes coses. Si algú té interès en saber com se feia el pa, com se feia el vi, com se feia el formatge, com fèiem el requesón, com fèiem les fórmules tradicionals que teníem. La matança acudien, a més de la família, els veïns. T'invitaves, més bé ajudar-te, entre els veïns,
se feia la matança, se feia una gran festa, però una gran festa, I després venia la conservació de la carn. Entonces no hi havia condiments ni embotits, entonces era a base de fregit i assecat, salat i assecat. I després d'assecat saben com se feia per a que no se fera ranci la carn? Pues en una gran caixa de fusta se posava la carn allà dins, quan ja tenia el punt d'assecat adequat, i se cobria de farina o de cendra forgada, cendra ben fineta, claro. En estos masos, problema de farina no en teníem, que n'hi havia prou, però hi havia gent que no tenien prou farina per a casa i aquella gent ho feien en cendra. Se tapaven allò ben tapat, quan volies un tros de carn, escarbaves allà, traies el que necessitaves i ho tornaves a cobrir. I caçàvem, jo vaig començar caçant en lloses. Lloses, que és el que hi havia entonces, i també ens passava com en els ous. A Castelldecabres pagaven més els torns que a Vallibona. Un 15 més els pagaven, que eren 0,25 de peseta d'entonces. I els pujàvem a Castelldecabres perquè només en pujàvem 30 o 40 i ja ens fèiem el jornal. D'aquí allà baix una hora i d'aquí a Castelldecabres hora i mitja, doncs cap a Castelldecabres tot. I ara els he preparat ahir 3 lloses per a que vegin com caçàvem els bichos entorns. Aquí estan parats al costat. Per la llosa que usàvem per a caçar les perdius. Quan les perdius s'arroglaven ahir i es començaven a arrencar grans de blat, en sé que s'acabava que hi havia entre tots els grans, s'escorria el mimbre i entonces caia la perdiu damunt. Com esta, jo he tret 5 perdius de baix de la llosa. Ja l'hem tornat a disparar? L'hem tornat a disparar perquè ho volíem veure. Que xale. Este es lo puntero, esta la llengüeta y estos los de baix. Tots tenien nom. Al moment que acaben el cavall. I aquí es queda el tot enganxat. Jo sempre penso, quan paro lloses, que tal vegada pugui ser el primer invent que van fer els humans per a alimentar-se de caça. La connexió entre masies era que des del poble ens enviaven uns bandos que ens anaven passant d'un mas a l'altre i te dient tal dia pagar la contribució, tal dia vacunar els gossos, tal dia això, tal dia allò. Una vegada a l'any el capellà n'enviava una que dia pro construcción del Seminario Diocesano de Tortosa. En un sobret a cada mas hi havies de posar una quantitat i anar a portar-ho a missa tal dia. I va vindre un capellà que aquell ho va fer més bonic i va posar masia a la gatellera. I entonces no et podies amagar perquè és descobert. Havies de posar una miqueta més perquè... I una altra cosa curiosa, no teníem aigua corrent però teníem dutxa. Com los aparells que pots deixar? No. Teníem dutxa. Un caso i amunt. No. No, obries el grifo i te dutxaves. Què et penses tu? Que no cavilàvem? Pues teníem. Ahí baix, ara us ho ensenyaré, el fornet eixe que hi ha ahí baix. Allò era la sala de bany. 2 estaques clavaves a la paret, un cante d'aquells que hi havia entonces de test, li van fer un forat al cul, li van posar una aixeta d'aquelles que tots l'heu conegut de fusta dels carratells del vi, una lateta d'aquelles de... perquè no hi havia ni lates ni plàstic, ni hi havia res en aquell temps. Doncs no hi havia res de tot això. Doncs vam agarrar i vam omplir-la tota de foradets com una pinya de regadora, la vam penjar a l'aixeteta, posàvem aigua calenta dins del cante, el cante que el posàvem damunt de 2 estaques que teníem clavades a la paret així, s'aguantava ell i plantar-lo, el lligàvem dalt una cordeta que no caiguérem, ens posàvem baix, obríem el grifo i diran, no, i aquí, de lo que passava del coll este cavallà la gent no se n'enterava. Pues és mentira. Aquí ens enteràvem de tot el que passava al món.
Nosaltres aquí estàvem subscrits a un seminari de la prensa entonces del moviment que seria 7 fechas i gràcies a allò ens enteràvem de tot el que passava pel món. Ens enteràvem de tots els cops d'estat que hi havia a l'Amèrica Latina, de totes les dictadures que s'instauraven per aquella zona, ens enteràvem de Farouk d'Egipto, de Patricio Lumumba del Congo, de tot el que passava al món ens enteràvem. Mira si ens enteràvem que en aquell diari, en aquell seminari, vam llegir una vegada que a Inglaterra volien envasar ous, llet i vi en envases de cartó. I el meu padrastre, que no era res tonto, perquè quan va caure la guerra era segon alcalde del poble, secretari general de la UGT del poble, i es va passar 8 anys de presó, i allà es va juntar un grup de catedràtics i es va preparar bé, vull dir que no era tonto. El professor ho discutia perquè dia, i a l'ou quan lo traus de l'envase i li pega el vent se va veure. No, el vi, si no està en barrica de roure tampoc. La llet, imagina tu la llet quan li pega l'aire allò, i allò se fa. Doncs mira, avui el tenim, i ous i d'això ell no ho va poder veure molt. Jo, com era jove, que era un malsagal entonces, pues jo me preocupava més del cine, teatre i coses d'aixes. I en aquell setmanari vaig llegir una vegada una entrevista a un cantant novel que se deia Rafael. I quan acabava l'entrevista, el periodista li preguntava, diu, diga usted, señor Rafael, diu, ¿cuál es el mejor cantante de España? Diu, y el chico me contestó, diu, ni lo sé ni me interesa. Diu, solo les puedo decir que dentro de muy pocos años el más famoso de España será Rafael. Y el periodista acaba de decir, y el chico se fue tan tranquilo con su voz de humo. Digan lo que digan los demás. D'això me'n recordo jo, que vaig dir aquell periòdic. Vecinos de la misma temporada. Aquí teníem pues, los que vivíem a casa i normalment solíem tindre temporets per a la sega, per al batre, per a fer llenya a vegades, per a certes coses d'estes teníem temporets. I he dit que és un mas de tamany mig, criat continu, no en teníem cap. Eren més bé temporers. Un d'estos temporers, antes vaig parlar no sé en qui, va ser el valencià, un home que es va presentar per aquí, que buscava faena, que se'l passaven d'un mas a l'altre, estava 2 dies a un mas, 4 dies a l'altre, i després vam saber que era el valencià, perquè quan se va posar els maquis ja no va vindre, va deixar de vindre i el van des. I jo vaig estar moltes vegades a la falda d'ell, li dia fer porro, i per ambient un home molt educat i molt bé. Lo tenien també a molts de masos, per ensenyar de lletra als xiquets. També a molts de masos, quan l'agarraven per ensenyar de lletra. Però després, quan van vindre els maquis i vaig juntar ells, ell ja va desaparèixer del poble de només. I la forma d'educació, doncs, també algun dels criats que tenien, o això, o ben bé el tenien a un mas de criat i acudien els xiquets de 2 o 3 masos de la vora i els ensenyava alguna de lletra, és la forma que se deprenia el govern. Era un malsagal i estava aquí assentat a la vora del foc, escalfant-me. Sento un ruïdo, malso de rebot, i me trobo 5 o 6 civils aquí, en aquells fusilats que portaven, que m'estaven encanyonant. Tinc tanta temor, tant de susto, que arranco a córrer per allà i al passar la forteta eixa me trobo en 5 o 6 més que venien per allà també en els fusilats davant. No vaig caure mort de milagre. Això passava a cada 2 per 3. Lego, ja te trobem els civils per aquí que tenen. Les vacunacions, una altra cosa curiosa. Ara que portem el metge, hi podem explicar. Només se vacunava per a la pigota. No se vacunava per a res més que per a la pigota. N'anava un al poble i el vacunaven.
quan s'havia fet ahir la crosta i tot allò, venien els altres, una fulleta d'afaitar, feien un tallet, arrencaven allò i una miqueta de pus d'aquell, impregnaven allà i pigota empeltada. Pregunta-li a t'abuelo si se'n recorda que van vindre a empeltar-se la pigota de mi aquí, ell i son germà. Ell i el tio José van vindre aquí a posar-se la pigota de mi. Com ells estaven lluny de Morella i això, pues a mi me van portar aquí al poble, que eren 4 passes, me van posar la d'això, quan la vaig tindre a punt, me van dir, veniu, i van fer la pigota. Les defuncions, quan hi havia un difunt o un mal d'estos, se cridava a tot el veïnat més la família, se velava el velatori aquí, i si a les 10 era l'enterro, a les 9 se sortia d'aquí en l'ataúd carregada dalt d'un macho i tenia que anar un xiquet davant portant-lo del ramal i tot el dol detrás hasta el poble. Check. Ini check. Ini. Veus, check lo que tinc, veus. Check. Check, vine, check. Los animals que teníem aquí, nosaltres teníem aquí entre 40 i 45 ovelles i una quarantena, entre 80 i 90 animals teníem, entre ovelles i cabres. Se trencaven molt les potes, les reses. Quan se trencava una pota d'una resa, agarràvem i fèiem un tros de jarcebell o una peça de punt, la tallaves a mida, que donés la volta a la pota, se buscaven 3 o 4 costelletes de pell de ginebre, que ginebre és d'estabre que hi ha. I després allò s'embadurnava tot d'una pasta feta a base de farina de blat, farina de pa. I al cap de 4, la tableta només tenia la missió de que no balancegés la pota, que aguantés la pota tiesa. Al cap de 3 o 4 dies la farina aquella s'havia convertit en un yeso, s'havia secat i s'havia convertit, el drap aquell s'havia convertit en una cosa rígida que ja li aguantava la pota tiesa. Entonces, aquell animal, passat els 40 dies, li traïes allò. Si tenia ferida que l'os hagués punxat a fora, entonces tenies que deixar una botana per a que supurés, o si no s'encangrenava la pota. Los partos, quan una cabra no podia criar, com los apells que té. Ja n'han vist tots, de pell de fulla de serp que diem, pell de muda, allò que trobes una pell d'una serp en terra. Agarraves 4 dits, un furt de pell d'aquella, la posaves dins un tros de pa o dins d'una fulla de col o algo, li ho posaves dins de la boca de la cabra i aguantaves el morro que no ho pogués escopir i se ho menjava. Al cap de 5 minuts cria fora. Ara necessito un metge, on està el metge? Aguanta ese paperet, ja obro de nou. A veure. Algú sap el que és això? Una barqueta de... Un os de sèpia, no? Això és un os de sèpia. Vale. Tu vols una navalla? Una navalla. Això és un os de sèpia. Doncs bueno, els os de sèpia fèiem això. What did he find? Coca, un poco de coca. Vostè fa fer enfermera. Quan una cabra tenia catarates, que acabava no veient-s'hi, que la veies que anava a veure que feia temps que patia de catarates. I arribava un moment que anava de cara a una paret i pum, xocava la paret o bé caia de la paret baix. Agarraves, fes l'ull així, li tiraves els polvets estos dins de l'ull, 2 refregons i en 3 trataments màxims catarates curaves. Forma una cabossa de clau, veu? Això és la corda. Se rematxa ella
Serían de varios tamaños. Els portava per ensenyar-los i ara ja té poc més avis i els meus avantpassats. Dudo que els meus abuelos també ho hagin fet. Però sí, anterior. Però este l'he calçat jo. Este. Seria molt menut, però això ho he calçat jo. Acabarem en un xifre. El capellà en aquell temps era el més listo del poble, el que més estudis tenia, i el pastor pues, sempre havia anat detrás del ganado el que menys me tenia. Ell el que menys. Total, que en aquell temps era obligat a anar a confessar-se per Quaresma, pues el pastor que ell va tindre que anar a confessar-se. Va allà, li conta tots els pecats que tenia, que tot això estava tot abancalat, hi havia tants punts de que fer mal i tanta història, pues dient molts de pecats, una mala costum, però és el que hi havia. Li conta tots els pecats que havia fet durant l'any i aquell capellà s'esgarrifa tot. Li mana un munt de penitència, que si tantes salves, que si tants de credos, que si tantes aves maries, que si no sé què, que si no sé quant. I al final el pastor aquell li diu, mira, escolta, senyor rector, diu, jo fa molts anys que vaig prendre la comunió, diu, i tot això que vostè m'està parlant, diu, no me'n recordo de res. Oi, el capellà que et vas desgarrifar més. Diu, no es poso així, diu, que vostè segur que no ho sap tot. Diu, jo ho sé tot, pregunta'm el que vulgui. Diu, a veure si sap quantes dents té una ovella. Diu, doncs mire, diu, ara en este moment sí que ho sabia, sí. Però ara en este moment, diu, és que m'ha pillat. Diu, però torne demà que li diré. Perquè sent demà, Ave Maria Puríssima, sóc el pastor que ell deia. Què, ja ho sap quantes dents té? Diu, sí, diu, ne té 7. Diu, jo les té dalt o baix? Les ovelles només tenen dents baix, no tenen paladar, no tenen dents. Si algú té ocasió de veure un cap de corderet, veuran que només tenen dents baix.